T'agraden les sèries, les pel·lícules i els videojocs. No et perds cap novetat tecnològica, d'aplicacions i dispositius. T'agrada explicar les històries d'una forma audiovisual sense perdre de vista la robòtica i la intel·ligència artificial. El grau en comunicació interactiva és per tu. Som-hi! Aquest és el primer grau en comunicació interactiva a Catalunya i et forma en la creació de projectes i serveis interactius. Des del desenvolupament de pàgines web fins a l'anàlisi de dades massives, tot passant per la creació d'objectes i personatges digitals i sense deixar de banda aspectes tan importants com la narrativa, el disseny o la comunicació. Amb tot, l'objectiu és integrar innovacions tecnològiques a través de programari d'edició digital i gestionar correctament els productes digitals. Us deixo amb en Josep i en Miquel a l'aula 9. La comunicació interpersonal fa molts anys que s'estudia. La comunicació interactiva és aquella que relaciona l'humà amb la pantalla. Aquí et prepararem per nous sectors de demanda creixent i ràpidament canviant, on et prepararem pel món de creació de videojocs, desenvolupament web, aplicacions mòbils, productes digitals interactius. La part més humana del grau tracta disciplines com el disseny, la producció de narratives i la comunicació tradicional. En quant a activitats lectives, es premien els treballs en grup i els projectes pràctics. I és per això que la facultat compta amb ordinadors d'última generació com aquests. La gent, abans d'entrar a la universitat, el que els preocupa són les notes de tall. Aquí tenim un gràfic, però no us preocupeu. També les pràctiques. Les pràctiques són optatives a partir de tercer i quart. Els punts forts d'estudiar comunicació interactiva aquí a l'Autònoma són que som experts en comunicació, que tenim unes instal·lacions superbones i el projecte content. T'agradaria estudiar un grau que combina la comunicació i la tecnologia? Doncs comunicació interactiva és per tu. A més, la facultat ha emprès un projecte que també combina aquestes dues disciplines. No és així, Marc? Doncs sí, Miquel. El projecte Comtech és l'estratègia de la Facultat de Ciències de la Comunicació de cara a la pròxima dècada i que s'emmarca sota el lema on la comunicació es troba amb la tecnologia. El seu objectiu principal és aprendre i liderar el procés de la comunicació digital que està patint la nostra societat. El projecte abasta els diferents vessants d'una institució com l'Autònoma: la docència, la recerca i la transferència social. Tots tres són imprescindibles pel desenvolupament del pla. Ens trobem al Comtech Corner, situat a la Facultat de Comunicació de l'Autònoma. A més, aquí al costat tenim l'espai del Meeting Point. Tot i això, l'espai més important és el Comtech Center, on estaven els nostres companys, situat a la Biblioteca de Comunicació. A més de ser un espai de reflexió, de creació i d'experimentació en la transformació tecnològica des de l'òptica comunicativa. A més, aquest projecte engloba els tres col·lectius de la universitat, que són l'alumnat, el professorat i el PAS. Comtech té quatre àrees d'actuació. Primerament trobem la docència, on es treballa amb assignatures relacionades i es potencien treballs de finals d'estudis a fins. A més, trobem talent digital, on es desenvolupen, juntament amb empreses del sector digital, sessions de formació i organització. En tercer lloc trobem la recerca aplicada, que pretén integrar la reflexió crítica de la transformació de la tecnologia a través de la comunicació. I, en darrer lloc, trobem el traspàs social, ja que el Comtech és l'instrument impulsor que posa en relació la universitat amb la indústria tecnològica i de la comunicació a banda de les institucions socials i governamentals. I per seguir amb aquesta jornada de portes obertes, passem a la sala de juntes. T'agrada l'organització d'esdeveniments, t'agrada la comunicació corporativa i tens interès pel món empresarial. Aquest és el teu grau. Considerem que és interessant resoldre alguns dubtes que creiem que podeu tenir de cara a la tria d'aquest grau, o els mateixos que vam tenir nosaltres abans de triar-lo en el llistat postselectivitat. Hem estat pensant en quins va portar a nosaltres la tria d'aquest grau. Primer de tot dir que actualment en aquest àmbit de la comunicació hi treballen molts professionals d'altres disciplines. Aleshores, aquest grau és el primer que s'especifica en la comunicació institucional o organitzacional. Com diem nosaltres, engloba moltes pràctiques des de relacions públiques fins a periodisme, publicitat... Aleshores, fins ara no érem conscients de la importància de la comunicació en el món actual en el que vivim. És l'eina fonamental que dota la coherència i eficàcia a les accions comunicatives de les institucions i empreses. Ho podem veure des de les mitjans de comunicació fins a institucions de qualsevol tipus, ja que hi ha comunicació des de moda fins a algun àmbit més sanitari, al govern i a més.
en definitiva, que està en el nostre dia a dia i està present en totes les institucions. Per tant, és lògic que hi ha una demanda molt alta de professionals de comunicació. Com deia l'Emma, alguna de les matèries que s'imparteixen en aquest grau et donen formació integral en comunicació corporativa, tant interna com externa, en comunicació de crisi, tècniques de negociació i lideratge o altres, com són la gestió d'intangibles o la gestió de xarxes socials. Per una altra banda, hi ha uns fets molt específics en aquest grau que poden fer determinar la teva decisió. Primerament, som un grup molt reduït i realitzem molts treballs amb aquest grup, fet que fa que et puguis conèixer molt amb els teus companys. A més, disposem d'un horari de tardes que es pot compaginar perfectament amb una vida laboral i un dia de treball autònom que també és molt important. Les sortides del nostre grau són molt variades segons la seva naturalesa, ja que avui dia els departaments de comunicació són crucials per a qualsevol empresa o institució. Tot i així, hi ha diverses formes de dur a terme aquesta comunicació. Pot ser a un departament de comunicació com a tal, pot ser en comunicació interna o externa, pot ser en contingut de xarxes socials, consultoria o fins i tot comunicació política. També ens agradaria destacar l'ús de recursos de la facultat pel nostre coneixement i aprenentatge, com poden ser els espais de productors de televisió i estudis de ràdio o l'ús de micròfons i càmeres de vídeo. A més, també s'han dut a terme diverses xerrades de professionals del sector, les quals ens venen bé per conèixer de primera mà experiències de la nostra possible futur. A més d'això, ens agradaria parlar de les notes de tall, les quals podeu trobar aquí mateix. Aquesta és l'oportunitat d'estudiar un grau pioner a Catalunya pel que respecta a la comunicació corporativa a una facultat també pionera a Catalunya. Per tant, per què hauria d'estudiar comunicació a les organitzacions aquí a la UAB? Es tracta de la primera facultat de comunicació de Catalunya, a la qual pots estudiar un grau pioner en el desenvolupament i formació d'especialistes i professionals de l'àmbit de la comunicació institucional, un mercat que ara mateix té una demanda creixent. A més, trobem aspectes com la vida a la facultat, amb les seves festes i celebracions. Per parlar més en profunditat d'això, us comuniquem amb dos companys de l'OCA, la Laia i el Pablo. Hola, jo soc la Laia. I jo soc el Pablo i us presentarem què és l'OCA, és a dir, l'òrgan coordinador de l'alumnat, que és el Consell d'Estudiants de la Facultat. L'OCA té bàsicament dos pilars, un pilar institucional, que és el lloc on es reuneixen les representants de l'alumnat, és a dir, delegades, juntàries, claustrals i membres del Consell d'Estudiants de la Universitat, que us explicarem els càrrecs millor un cop entrar a la universitat. I després tenim la part més lúdica, Laia. La part més lúdica significa que dinamitzem una miqueta les activitats externes, extracurriculars, podríem dir, per conèixer-nos una mica entre tots i totes les alumnes d'aquí a la facultat. Tenim dues activitats estrelles que organitzem i ho peten. La primera és els Oscars, que és una nit de gala, però nit de gala de veritat, on venim aquí a passar un diumenge a la nit vestits de gala i doncs gaudint dels Oscars en directe. Llavors la segona és el dia de la facultat, que el dia de la facultat doncs és una festa que fem al març més o menys i que celebrem doncs que som alumnes de la Facultat de Ciències de la Comunicació i fem una mica de festa, unes activitats i ens ho passem molt bé i ho petem molt. Però bueno, això ho sabreu si veniu a la Falca. I ara us deixem amb la Paula, que us explicarà el grau de comunicació audiovisual. T'agrada crear històries i relats audiovisuals? No et perds cap sèrie ni estrena i estàs enganxat als late shows. Comunicació audiovisual és el teu grau. Vivim en una societat digital que necessita professionals que expliquin històries. Cal dominar les eines i les tecnologies audiovisuals i cal entendre la narrativa audiovisual. Les plataformes digitals són un espai en creixement i es troben en una transformació de l'escenari mediàtic i de l'entreteniment. I és per aquest motiu que estem en busca de professionals. A la UAB rebràs una formació completa tant en narrativa com en guions audiovisuals, en els mitjans de comunicació dins del context de la societat o fins i tot coneixeràs tots els àmbits de la indústria audiovisual, des de televisió, cinema, informació, plataformes digitals. I a més també coneixeràs aquesta vessant tecnològica. Durant la teva formació faràs molts treballs pràctics en grup, això et permetrà tenir molts contactes. A més podràs descobrir tots els àmbits de la producció visual, com guió, edició, càsting, producció, audiovisual com a tal, i a més tindràs els professors que et podran corregir, així que podràs aprendre els teus errors. I per acabar també aprendràs a gestionar imprevistos. Una de les coses bones que té aquest grau és que els horaris són de matins.
I sabem que us preocupen una mica les notes de tall, que en els últims anys han estat aquestes. Però no patiu, perquè si us poseu bé a la SELE, doncs segurament entrareu. Per què hauries de vindre a estudiar comunicació audiovisual a la UAB? Tenim molta experiència en aquest sector i rebràs una formació molt completa, a més de que tenim els millors equipaments dels que es pot disposar i les pràctiques són obligatòries en una de les empreses de la indústria. T'agrada molt el cine, vius enganxat a les sèries. Vols explicar històries en imatges captivadores. Disposem de les millors infraestructures i els millors professionals per endinsar-te dins el sector audiovisual en qualsevol de les seves branques. Tots els graus de la facultat disposen de diferents instal·lacions per dur a terme les seves pràctiques audiovisuals, com són els 3 platós de televisió, els 3 estudis de ràdio, els 2 platós de fotografia o les 3 continuïtats de ràdio i, a més, amb 10 sales d'edició de vídeo que tenen els ordinadors d'última generació. Disposareu d'un munt de material a la vostra abast, com poden ser càmeres de televisió, càmeres de foto, trípodes, focus, micros, gravadores i un munt d'accessoris d'il·luminació. A més, disposareu d'un gran catàleg de 13 que podeu utilitzar en les vostres produccions de plató. Comptem amb el suport de 15 tècnics especialitzats en l'audiovisual i amb 8 especialitzats en la informàtica. A més, s'ha creat un núvol propi que permet treballar des de casa i optimitzar l'entrega de peces audiovisuals. I ara passem a publicitat amb la RUM. Ets creativa i tens imaginació. T'atrau al món de publicitat. Aquest grau t'interessa. Publicitat i relacions públiques és lo teu. Aquest grau és molt important perquè les empreses necessiten persones creatives per crear eslògans i anuncis atractius, a més de tenir cura de les marques i les seves necessitats. És per això que aquí trobareu formació especialitzada en creativitat, disseny i producció en la comunicació publicitària i en estratègies i aplicacions a les relacions públiques. Com fem tot això? Tenim assignatures semestrals i anuals. Treballem en campanyes reals, que és una primera aproximació a aquest futur món professional. Molts d'ells ho fem, a més, en grup, que això ens permetrà ajudar a créixer aquestes relacions entre futurs companys de professió. El nostre professorat és molt divers, molts d'ells són professionals en actiu. A més, els nostres horaris són de tardes, perfectes per compaginar amb altres activitats personals. Més endavant podreu escollir entre 3 itineraris diferents. Per un lloc teniu direcció creativa en publicitat i relacions públiques, on podeu plasmar les vostres idees en propostes diferents. Després teniu direcció estratègica en publicitat, per a aquelles persones que estan interessades en el món de l'empresa. I per últim trobareu direcció estratègica en relacions públiques, per a aquelles persones que els agrada més el contacte humà. Finalment, a quart, podreu escollir en fer pràctiques que són optatives. Cal destacar que el gran projecte de relacions públiques de la UAB encapçala el rànquing d'Espanya. També sabem que les altres entitats preocupen, són aquestes. Però si esteu aquí és perquè creieu que teniu oportunitats d'entrar-hi. Destacaríem 2 punts forts a estudiar a la UAB. El primer és l'experiència de la facultat creant comunicadors i el segon és la formació completa que obtindríeu, focalitzada sobretot en creativitat i en estratègia. Ets creativa i t'atrau a les marques. Vols ajudar les empreses a arribar millor als seus consumidors i consumidores? Doncs publicitat i relacions públiques és el teu grau, on tindràs a la teva disposició a professionals en actiu amb qui treballaràs campanyes reals. El Servei de Biblioteques de la UAB s'adreça a tota la comunitat universitària. Tots els estudiants tenen accés a les 9 biblioteques del campus. La nostra, la Biblioteca de Comunicació i Hemeroteca General, és de les més grans. Hi ha més d'un milió de llibres i monografies, de 5.000 diaris i revistes. Té aproximadament 200.000 documents o per a ser tesis o DVD. Tenim un fons molt gran de sèries i pel·lícules i podeu agafar en préstec 10 documents alhora. A més, molts d'aquests documents també es troben en format digital. Disposeu d'una gran oferta de recursos digitals, que els podreu trobar al cercador. Podeu fer una prova entrant a uab.cat/biblioteques. Com us podeu imaginar, això va molt bé per la docència semipresencial, on la virtualitat és molt present. La biblioteca disposa de diferents espais, pel treball individual, pel treball en grup, sales d'estudi i el Context Center, que es troba a la segona planta i de què n'hem parlat abans. La biblioteca us acompanyarà durant tota la vostra estància a la universitat, començant per les jornades de benvinguda als estudiants de primer, on us explicarà la funcionalitat d'aquesta. I ara connectem amb la Maria, que està a plató, i s'explicarà el grau de periodisme. Si t'agrada explicar el que passa i t'interessa l'actualitat, periodisme és la teva opció.
Durant els 4 anys assoliràs les tècniques per explicar la realitat a qualsevol audiència i en qualsevol format i aprendràs a produir nous formats com tele, ràdio, internet o xarxes socials. A més, has de tenir present que l'activitat periodística és fonamental per donar resposta a les preguntes de la ciutadania, combatre la desinformació, verificar la informació i donar context a allò que passa. Per dur a terme tot això, rebreu una formació centrada en analitzar la informació i tenir un esperit crític en qualsevol moment. A més, també us ensenyarem les diferents tècniques de redacció per organitzar-la i aprendreu a comunicar-la en les diferents pràctiques que realitzareu. Tot això, però, sempre seguint l'ètica periodística. El grau de periodisme comença amb assignatures més teòriques, encara que les pràctiques s'acabaran imposant. A més, el grau té molts treballs en grup que et serviran per al teu futur professional. I a partir de tercer trobaràs un gran ventall d'optatives que et permetran especialitzar-te. Sabem que la selectivitat us preocupa. Aquí teniu les últimes notes de tall. Sobre la carrera, té uns horaris ben flexibles i compatibles amb altres activitats. El professorat es troba treballant al sector de la comunicació. I a partir de quart haureu de fer unes pràctiques que us serviran per la vostra inserció laboral. En definitiva, per què has de venir a l'Autònoma a estudiar periodisme? En primer lloc, per l'experiència. La facultat fa 50 anys que forma professionals. A més, compta amb unes instal·lacions i uns equipaments excepcionals, com són 4 platons de televisió i 7 estudis de ràdio. A més, d'un equip de producció integrat com és UAB Campus Media, en el qual pots anar-hi des del primer dia a aprendre les rutines de producció. Ara us ho expliquem. Vius enganxat a allò que passa al món i t'agrada trobar el perquè de les coses. Vols explicar-ho i construir una societat més forta i veraç? A la UAB tens a disposició les millors infraestructures i professionals, a més de comptar amb totes les eines i un contacte directe amb els mitjans de comunicació. Anem cap amunt. Ens trobem a UAB Campus Media, la Corporació de Mitjans de Comunicació de l'Autònoma. Aquesta està formada per una televisió, UAB TV, i una ràdio, UAB Ràdio, que emet pel 100.3 FM en l'entorn del campus. A més, però, també ens podeu escoltar per la nostra web uab.tv. I també ens podeu seguir al nostre Instagram, així podeu escoltar algun dels nostres programes, els quals potser tard o d'hora hi acabeu participant. Els mitjans estan oberts a tota la comunitat universitària, de manera que tothom pot enviar-nos les seves propostes per fer un nou programa. Tenim unes instal·lacions amb les novetats tecnològiques més destacades en àudio i vídeo. Però a més, comptem amb un plató de televisió i un estudi de ràdio propis. Però això no és tot. Aquí hi ve la gent que vol produir els seus propis continguts. A més, gràcies a la disponibilitat d'unes unitats mòbils, podem anar a gravar a qualsevol lloc en qualsevol moment. Campus Media us ofereix formar-vos a través de l'elaboració de produccions audiovisuals, així com també us ofereix formacions paral·leles de locució o d'edició de vídeo. Han trobat una humil establia. Ni un llit lliure per parir tranquil·la. Prou retallades a la sanitat pública. Comença la rèplica, especial campanades. Aquí comença la rèplica. Home, vosaltres sou per vindre? Sí. Nosaltres estem a la reserva ja. Home, això tampoc. I que cada jueves sigáis en UAB Radio escuchándonos. Us esperem amb les portes obertes. I ara ens n'anem d'Erasmus. Hola, em dic Anna, tinc 22 anys i vaig estudiar la carrera de Publicitat i Relacions Públiques. Llavors jo vaig fer un Erasmus l'any passat a Polònia, a la ciutat de Łódź. Principalment a la universitat vaig cursar assignatures de màrqueting i més relacionades amb el món digital. Però bueno, a part del que vindrien a ser la universitat i les assignatures, l'Erasmus és una experiència increïble, que és que jo crec que tota persona ho hauria de fer. Perquè és que quan acabes t'emportes una família per començar, perquè coneixes moltíssima gent, t'emportes
el coneixement d'una nova cultura. Quan estava estudiant a la UAB estava amb els meus pares. Llavors, al marxar... És que al principi és dur perquè físicament estàs envoltat de persones però mentalment et sents sol, almenys en el meu cas. Les primeres setmanes sempre és dur, un Erasmus. Totes les festes, perquè l'Erasmus, sí, Erasmus és igual a festa. Però llavors, mica en mica, vas coneixent, et vas espavilant tu mateix, a fer-te el menjar, que és que semblen les coses més fàcils del món, però és que realment és veritat. A fer-te el menjar, a posar la rentadora, a tenir-te l'habitació mínimament ordenada, perquè no tens els teus pares dient-te, fes-te el llit, ordena l'habitació, però al final veus que han passat dues setmanes que no t'has ordenat l'habitació i dius... És que ja no puc viure així. En el moment que t'estressa dius, l'he d'ordenar. Que sí, que és una experiència inoblidable, la veritat.